Soc la Joana Viernés, una dona entre tots en el seu moment, que vaig patir, sí, ho vaig patir, les dificultats que hi van haver dels 60 als 70, sobretot, i abans, perquè jo en el 55 ja vaig anar a fer fotos amb un cap de futbol amb el meu pare, on no començava el partit si jo no me n'anava perquè era una dona. Jo he patit l'opressió, la falta de comprensió, la falta de dir per què no una dona. Ho he patit a la pell i ho he patit amb la feina. Jo el decidí que volia ser fotògraf, perquè sempre vaig dir fotògraf. Vaig voler reflexar una miqueta el que en aquells moments la majoria dels reportatges periodístics, les fotos de premsa, sempre es referia als moviments, a l'actuació dels polítics, les perseguides policials que hi havia pels carrers. Jo estava en un diari de Madrid que em va utilitzar, s'ha de dir així, pel fet de ser una dona. Primer, sempre estaré agraïda perquè van confiar en la dona, el que no va confiar cap diari d'aquí, de Catalunya. Esclar, aleshores m'utilitzaven, era una arma de doble filo, no?, que em diuen. És a dir, com que és una dona, doncs potser la deixen passar. I com que és una dona, doncs potser li té més valor per defensar el seu puesto que si enviéssim un fotògraf home. Va passar una miqueta això, en el fons. Aleshores jo em trobava al carrer, sempre m'ha agradat el carrer. Des de que vaig començar a fer fotos al costat del meu pare, fotos esportives, el carrer em va agradar molt, m'agrada la mirada del carrer. Sempre he procurat reflexar molt l'aspecte humà de la gent. Per exemple, hi va haver una època, aquesta època, diners no n'hi havia, hi havia moltes dones que no es podien comprar mitges amb la ratlla, amb la costura. Bueno, doncs, l'astúcia, hi van haver dones que se les pintaven, es pintaven la ratlla de les mitges. A mi això em va semblar un tema i ho vaig retratar de seguida, perquè vaig dir, mira quina manera d'explicar la manca de diners per poder tenir unes mitges de seda o de plàstic, com la deien llavors. Així moltes coses, els rodatges de les pel·lícules, pues, en poques fotos es veuen les càmeres, és a dir, l'estereotipo, no?, de la foto d'un rodatge. Jo ja me n'anava directament al personatge i a la gent, una vegada més, del carrer, que envoltava aquest moment que estaven gravant. Però quasi que hi havia una paret entre el que era el treball de rodatge i el que eren els personatges que envoltaven els curiosos. En aquest cas va ser el Roger Moore, que s'ha mort fa poc, i que era un rodatge que van fer en el carrer Tuset, em penso que va ser, jo no me'n recordo bé ara. Sempre m'he mogut amb aquest esperit. Sempre tampoc el de voler ser la gran descobridora, però, per exemple, en el cas dels Beatles, el diari a mi em va enviar amb el José María García, amb el Jesús Hermida, a Madrid, quan van arribar a Madrid, clar, jo estava a Madrid, ens van enviar a fer la roda de premsa que donaven els Beatles, i on a mi em havia avisat el representant que els va portar, que era el Paco Bermúdez, va dir, Juanita, tal como te conozco, sé que vas a querer hacer fotos que no las vas a poder hacer. ¿Por qué? Porque me han firmado en el contrato que en la rueda de prensa, lo que sea, si hay que subirse a una lámpara, se subirán. Pero cuando salgan de la rueda de prensa, se acabó la prensa para ellos. Bueno, el meu pare sempre em havia dit que no n'hi ha prou amb tirar un rotllo de 36 fotos com hi havia abans amb l'analògic, sinó que hi ha d'haver la foto entre aquestes fotos. Sempre hi ha d'haver la foto. I jo, pels meus interiors, deia, la foto no la tinc, perquè estic fent tot el que fan els altres, d'un angle o d'un altre, però el tema és el mateix, les parets igual, ells igual. I això a mi em mortificava moltíssim.
Fins que, bueno, vaig portar les fotos al diari, es van publicar les de la roda de premsa, l'interviu, per cert, que en el concert de Madrid hi havia l'Ava Gardner, que tampoc la van publicar, vull dir, estava tot tan censurat, tot estava tan limitat, que es van cobrir l'arribada dels Beatles a Madrid just a actuar la nit i aquesta roda de premsa i s'ha acabat. Però jo volia representar ja la dona reportera que jo m'imaginava que seria l'estranger. No solament me l'imaginava, sinó jo em comprava llibres de fotografia, jo em veia, em comprava totes les setmanes Paris Match, que he tingut molt bons amics allà com a fotògrafs. O sigui, jo volia fer aquest tipus de fotografia periodística, però sent una dona. I sentint-me internacional, sentint-me còmode en el sentit de dir: ostres, és com si estigués ara mateix a París o a Londres o allò. De manera que jo vaig demanar un bitllet, perquè ells van anar de Madrid a Barcelona amb un vol regular. I jo vaig aconseguir un bitllet per pujar. Això que diuen que em vaig colar a l'avió dels Beatles no és veritat, aquest bitllet es va pagar. I ja, jo ja anava, com tinc ara en el meu bolso, la càmera que l'he portat sempre. Allà vaig fer les primeres, la foto. Allà jo ja estava contenta, dic, bueno, la foto ja la tinc, aquesta no la té ningú, només la tinc jo. Aleshores, bueno, quan ja vam arribar a Barcelona, jo dic, i per què si això m'ha sortit bé no vaig una mica més lluny? I llavors vaig anar-me'n a l'hotel, vaig tenir un cop de sort, o anava jo tan valenta amb la vida que donava la impressió que era una fan multimilionària que els seguia, mai van pensar que era una fotògrafa. Vaig trucar en l'apartament, a la suite, en l'hotel Avinguda Palace, i quan truco i m'obre el Ringo Starr, em diu: "You?" Jo dic, pues sí, sóc jo, és que només vull fer-ho amb un anglès que no vull repetir perquè ja l'he repetit i és horrorós, i tal. Ell va mirar dins, va buscar el consentiment dels companys i va dir, bueno, doncs passa. D'aquesta manera vaig estar pues 3 hores, una tarda amb ells, parlant de flamenco i tot això, i jo fent fotos. Però com feia aquestes fotos? Clar, jo sabia que si muntava el flash em descobria, s'ha acabat la viernes aquí. I no, ja et dic, primer que ara anava com ara, vull dir, joveneta, o més jove, i vaig tirar sense flash tot el rato. Clar, què passa? Jo venia d'una escola, com és la analògica, que jo sabia com recuperar un negatiu que li faltava llum. Jo sabia el que havia de fer en el laboratori, de manera que tirava sense flash perquè només hi havia 2 làmpades de tota la suite, no era un excés de llum, i ells es ho llogaven i tot. Bueno, va sortir una mica de gra, que en el fons també té la seva pinzellada, perquè el gra demostra una antiguitat, demostra una solera, demostra el gra. A mi m'apassiona, m'encanta. I així vaig fer aquest reportatge, amb un final no massa feliç per mi, perquè quan vaig arribar a Madrid i vaig portar les fotos al redactor jefe, em va dir, però si això ja ho vam publicar ahir. Dic, no, això no, això és una exclusiva mundial. Diu, sí, però ja tenim ordres del govern que no volen publicar res més dels Beatles perquè aquests nois són uns pervertidors, bla, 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 bla. I em trobo amb un reportatge que no s'ha tornat a fer mai més, perquè els Beatles llavors ja, a partir de la que van sortir d'aquí, ja van començar a treure temes i va començar a pujar com una espuma, i no hi va haver aquesta intimitat, ja no es va veure mai més. Sí, a les ordres del director escènic d'ells, el director de fotografia que tenien, que deia, avui passeu pel passo de Zebra. Bueno, aquestes coses que ja coneixem. De manera que és una de les grans, dels grans triomfs de la meva vida, però de la gran decepció també, d'incomprensió. Esclar, en aquella època no hi havia ni agències internacionals. Sí, les hi havia les de sempre, les grans agències, però això, d'això passaven una mica del tema. De manera que sempre vaig voler fer el que no feien els altres. Sempre vaig voler demostrar pues, del que era capaç i que ho podia fer.
Un bon dia va venir un fotògraf de Terrassa, el Cristóbal Castro, per fotografies de la Riada, i quan va veure el meu arxiu va dir, però això què és? Diu, bueno, és el meu arxiu. Diu, sí, però això s'ha de mirar, aquí hi ha una exposició. I ja estem parlant dels anys 70, 70, 70 què? No, 70. Li deixo, comença a seleccionar i surt la primera exposició que faig a Terrassa d'aquests productes, no? Però que jo mai, mai vaig creure que això pogués tenir un interès. El que passa que sí és veritat que el fotoperiodisme ha agafat un aire molt fort, agrada moltíssim, i a més, concretament, la meva època, aquests 10 anys, s'hi reflexen una Espanya que la gent desconeixia una miqueta, inclús els personatges. Bueno, pues, a través del diari i del que jo anava fent, pues, s'ha conegut i ha pres una força tan gran que jo em quedo bastant sorpresa.